marató és la setena marató, tal com has dit. La finalitat de la marató és recollir diners per dur a terme l'activitat d'hipoteràpia i equitació adaptada amb persones amb discapacitat. I aquest any, doncs, la novetat és que el centre Integra, bueno, Integra, Patronat Joan Selles, ha adquirit un cavall que el té ara en propietat, que ens han regalat, i volem dur a terme la teràpia allà en el nostre centre i tenim que mantenir aquest cavall. Per tant, aquest any la finalitat de la marató és recaudar diners per preparar les instal·lacions i per poder mantenir durant tot l'any el cavall allà i poder dur a terme l'activitat d'hipoteràpia allà i gaudir-ne durant tot l'any, durant cada dia poder-ne fer-nos. La marató consisteix a venir aquí a l'hospital, es fan massatges a 10 euros, un quart d'hora. Tenim voluntaris, que aquí hi ha Manel Serra, que col·labora cada any, que ara us explicarà una mica la seva experiència, però que l'idea és aquesta: 10 euros, 15 minuts de massatge, i els diners serveixen doncs, per poder dur a terme l'activitat. En Manel us explicarà una mica la seva experiència. Bé, bon dia. Jo sóc un voluntari, vinc cada any, amb una tasca com aquesta, que és per ajudar amb aquesta mainada que se'ls fa la hipoteràpia, que és una teràpia que està comprovat doncs, que dona un bon resultat, perquè en contacte amb els cavalls doncs, donen una espècie de connexió especial doncs, amb la mainada doncs, que tenen alguna dificultat. No? Llavors jo, aquesta no és la meva feina, però sempre m'ha agradat aquest tema, i vinc cada any a col·laborar aquí amb aquesta Integra, doncs, amb aquesta associació que crec que fa una labor doncs, que és de... que és molt de lluar, no? I bueno, aquí estem. Animem a tothom que vingui doncs, per poder fer la seva aportació i veure com funciona doncs, el sistema aquest, que és a dir, com voluntariat, doncs, que diria bé que molta gent doncs, vingués doncs, a col·laborar. Tothom que tingui una mica de que senti atractiu per aquests temes de massatges i energies alternatives, d'aquestes coses, i fisios doncs, que puguin venir aquí doncs, a donar un cop de mà. L'any passat es van fer al voltant d'uns 200 i esperem aquest any poder arribar a aquesta xifra, tot i que sembla que està bastant tranquil aquest any. Suposo que tot és un esforç. Ja s'animarà, aquesta hora molt aviat. Esperem que s'animi i que puguem arribar, si més no, als 200, perquè és el que, més o menys, cada any anem cobrint l'activitat amb aquesta quantitat, i és el cost que també hem comptat que ens costa mantenir el cavall i preparar les instal·lacions en el nostre centre. Que la gent demanen, per exemple, els dius, a veure, on et fa mal, quin tipus de massatge vols, no? Llavors hi ha el reflexo, hi ha el massatge d'esquena, doncs, de cervicals, de cap i tal, llavors vull dir, tothom pot triar més o menys el massatge que ell li faci més gràcia, no? Perdona, sí. Es fa en un box tancat, és el que garantim la privacitat perquè la gent entra dintre el box i està tranquil, i això crec que també és una bona manera de que la gent s'animi, que no li faci pudor de venir a fer-se un massatge perquè està en un lloc tancat. Tothom té una part del cos que li fa més mal. A l'oficinista doncs, poden ser els cervicals, els canells, llavors la persona que és esportista, que venen molts esportistes aquí, joves que juguen doncs, a bàsquet, a futbol, que tenen problemes doncs, en els tendons, en els peus, a veure, hi ha molta varietat, llavors deixes escollir la persona i tu fas el massatge que et demana, més o menys. Sí, però en general és allò, un massatge relaxant, perquè en un quart d'hora tampoc pots esplaiar-te ni a diagnosticar ni a tractar res. Sí. Però l'idea és això, un massatge doncs, relaxant, però sí, escollir allà la zona que la gent prefereixi. Aquí per la marató de massatge fem un massatge de 15 minuts, i bàsicament és intentar que els que venen doncs sortir una mica més relaxats, amb massatges relaxants, descarregar una mica l'esquena i que surtin una mica més lleugers. Fa molt bé, la qüestió és relaxar-se una estoneta i col·laborar doncs, amb la Fundació en aquest sentit i, doncs beneficiar-nos les dues parts per una petita aportació, doncs saber que estàs contribuint a una bona causa, facilitar la feina també d'aquests voluntaris que molts s'estan formant doncs, perquè puguin doncs, practicar, que és molt interessant, i per part individual, d'una
manera egoista, doncs, si puc relaxar una estona i estancionar una mica l'esquena millor.